La veritat és que sempre és un plaer, no?, tenir consellers a la delegació del govern, però avui, a més, amb una bona notícia, no?, que és l'anunci que ja tothom coneix de que la Generalitat, el govern de Catalunya, estarà al costat del projecte que l'Ajuntament de Manresa tirarà endavant amb el nou Congost. Més enllà de que, òbviament, per Manresa és una molt bona notícia, jo, amb el barret de delegada, crec que és una molt bona notícia per tota la Catalunya central, no?, que tinguem equipaments esportius de primer ordre, de primer nivell, com el que tindrà Manresa, doncs és una molt bona notícia per posicionar-nos més enllà del que sempre reivindiquem des de la Catalunya central, que és assemblar-nos al màxim possible a l'àrea metropolitana i a Barcelona, no?, amb aquesta coherència, amb aquests equipaments, fent territori, amb aquesta cohesió territorial que sempre diem que va molt més enllà, que vol dir tenir unes bones connexions, vol dir tenir uns bons equipaments, vol dir que la gent es vulgui quedar a viure aquí perquè tingui les mateixes oportunitats que vivint a l'àrea metropolitana. Per tant, és una molt bona notícia. Gràcies, conseller, per acompanyar-nos i també per venir-ho a anunciar aquí a la delegació del govern. Així que, sense més, jo li passaré la paraula al conseller, que serà la persona que ens explicarà, i després l'alcalde i el regidor acabaran de fer les valoracions. Bé, jo estic aquí, com ha dit la delegada, per una mica visualitzar el suport de les institucions i les administracions públiques al projecte de nou pavelló del Congost. No només vinc com a Generalitat de Catalunya, també com a part visible del suport que també hi ha per part del Consejo Superior de Deportes, del Govern Central i de la Diputació de Barcelona. Ho dic també perquè quedi clar, i és una cosa molt positiva, jo crec, que el fet que totes les administracions han vist clar el projecte, han vist clar que fa falta, com ha dit la delegada, que a nivell territorial existeixi un projecte com el del nou pavelló, i hem volgut sumar. I quan tothom vol sumar, tant Ajuntament com Diputació, com Govern de la Generalitat, com Consejo Superior de Deportes, en aquest cas, tot és una mica més fàcil. I bàsicament el que nosaltres volem des del principi, hem volgut des del principi, és saber quin serà el projecte definitiu i a partir d'aquí donar aquest suport. Ja es definirà exactament com, però des del principi hem estat al costat de l'alcalde i del seu equip de govern perquè això sigui una realitat. Estem molt contents d'arribar a aquest punt, estem molt contents també de que a més acompanyar-lo, perquè no només serà una part de finançament directe, sinó que també hi haurà una part d'acompanyament amb el finançament que tingui l'Ajuntament per part de l'Institut Català de Finances, és a dir, que tenim ganes de que això sigui una realitat el més aviat possible. Si em permeteu, també estic, tot i que no toca avui segurament parlar d'això, però estic molt content per veure l'anunci l'altre dia dels més de 9 milions d'euros que s'invertiran en instal·lacions esportives i com el pla de xoc de la Generalitat forma part d'aquests 9 milions i l'efecte motor que ha tingut perquè ens ha passat a molts altres municipis, així que estic molt content també i volia traslladar a l'equip de govern que hi hagi aquesta aposta ferma per la millora de les instal·lacions esportives. A partir d'aquí, cedeixo la paraula a l'alcalde. I tots els que avui ens acompanyeu, mitjans de comunicació i especialment aquells que seran usuaris d'aquest pavelló. I tenim el bàsquet Manresa, tenim el bàsquet Manresa 2015, tenim el bàsquet femení i, per tant, una part dels clubs que utilitzaran aquest pavelló, un pavelló que ha de servir, evidentment, per altres esdeveniments socials, culturals importants i, per tant, que tindrà segur uns usos molt importants, però que si m'ho permeteu, sense tenir un equip a la CB no tindríem un nou pavelló, no tindríem la necessitat de fer un pavelló d'aquestes dimensions. També hem dit sempre que sols no ho podem fer. De fet, el 92, quan vam fer el nou Congost, no ho vam fer sols, perquè la ciutat no hagués pogut fer-ho en solitari. I també hi va haver una suma de voluntats i d'institucions que hi van participar. I, per tant, més enllà que feia temps que el govern de la Generalitat ja havia anat dient que ens donaria suport, avui s'explicita i d'una manera molt clara. I s'explicita, a més, i jo agraeixo que hi ha una feina amb unes altres institucions, que són la Diputació de Barcelona i el Consejo Superior de Deportes, que més enllà que l'Ajuntament els hem anat a veure, hem fet reunions, hem parlat amb ells, etc., el conseller, a través del govern de la Generalitat, estan articulant el suport de totes aquestes altres institucions. I això per mi té un valor enorme, perquè bé, és molt diferent que al dia a dia tinguem una relació entre nosaltres que l'haguis de tenir quatre bandes. I per tant, ja s'ha encarregat el conseller i
al departament, no?, per part de la Generalitat per també treballar aquestes aportacions per part de les altres administracions. Ben cert és que portem temps treballant en aquest projecte. Un projecte que primer duia una estratègia, que era l'estratègia que ens semblava raonable, que és l'estratègia que econòmicament podíem assumir, i que ha estat una estratègia que un cop l'hem tingut molt treballada doncs hem vist que tenia una flaquesa a l'hora de dur a terme aquesta intervenció, aquestes obres, perquè hi havia poques alternatives o cap alternativa en donar una resposta adequada a les necessitats del primer equip mentre es feien les obres. Unes obres que per la magnitud que ha anat agafant el projecte al llarg dels darrers anys, doncs allò que havia de ser uns mesos i tenia unes afectacions es convertia, i ho hem dit, en pràcticament 2 temporades i amb unes afectacions molt superiors. Per tant, descartat que poguéssim rehabilitar i ampliar el pavelló del Nou Congost, anem a fer un equipament nou que no tingui incidència, per tant, en els partits de Lliga, que no tingui incidència en els entrenaments, que evidentment necessitem una aportació econòmica superior i per això ens hem posat ja a treballar no només en l'aportació que faran les institucions, sinó amb l'Institut Català de Finances per un crèdit a més llarg termini que ens permeti afrontar aquesta obra com a Ajuntament sense perjudicar a les altres inversions que la ciutat necessita fer, perquè també té altres necessitats. Evidentment, avui l'important és aquesta manifestació del suport, però evidentment nosaltres no hem deixat de treballar i per tant hem treballat amb el club, hem treballat amb una resolució d'un contracte, d'un projecte que ja no ha de seguir endavant, el de rehabilitació, i per tant havíem de resoldre un contracte que estava en vigor i ho hem fet sense problemes. Jo agraeixo molt la feina que ha fet Barceló Balançó i que ens deixa en un molt bon punt de partida per tirar endavant el que és un projecte de nova construcció. Com deia, hem estat treballant també amb el finançament, amb l'Institut Català de Finances, i de tal manera que en el menor temps possible puguem tirar endavant la licitació del nou projecte. I, per tant, després, avui el que estem dient és que ja tindrem bona part dels diners, una part important dels diners garantida per poder fer front a l'obra, i això em sembla que és molt i molt important. Conseller, delegada, alcalde, també saludar aquí les institucions esportives que ens acompanyen, el president del 2015, el Xavier Clavero, del bàsquet femení Manresa, la Ima Torrecillas, i també el gerent del bàsquet del Baxi, del bàsquet Manresa, el Carles Sixto. Per tant, gràcies per acompanyar-nos. Jo em sumo també a aquest agraïment de l'alcalde que feia el conseller, no només pel suport institucional de la Generalitat, que avui es mostra aquí, sinó també per aquesta nexe que feia, en aquest cas, des de la Conselleria d'Esports amb la resta d'institucions, Diputació de Barcelona i CCD, per intentar lligar aquesta col·laboració institucional que serà traduït més endavant amb un conveni quan tot estigui més avançat, però que avui lidera en aquest sentit la Conselleria d'Esports per fer visualitzar, com deia el conseller, aquest suport institucional al projecte de nou pavelló del Congost. Aquest suport institucional, però, que també hem treballat des de l'Ajuntament. Des de l'Ajuntament de Manresa i a la resta de grups municipals l'hem treballat i és una declaració institucional que, de la mateixa manera, com comentava l'alcalde, es va aconseguir l'any 92 amb la resta també d'institucions i també de grups polítics. Aquest Ajuntament, aquest govern de la ciutat, ha aconseguit, en el passat mes d'abril, una declaració institucional de la majoria de grups polítics de l'Ajuntament a iniciativa del govern per això, per apostar, recolzar aquesta nova opció del nou pavelló, però no només això, sinó també amb el compromís, la implicació de que la resta dels grups que estan a l'oposició treballaran també en les seves respectives institucions on tenen incidència per intentar recabar més suport institucional, més recursos per fer visible, per fer més sòlid aquest suport de totes les institucions, bàsicament, ja estic parlant del CCD, en aquest cas del govern de l'Estat. Per tant, aquest suport, i us porto aquí a la declaració perquè
la vam treballar molt i em sap greu perquè va passar una mica desapercebuda la declaració quan es va aprovar i es va llegir en el ple del mes d'abril i per tant jo crec que cal donar-li la importància que es mereix com a declaració de ciutat de tots els principals partits polítics de Manresa. No? I en aquest sentit doncs, és un primer pas, no és el definitiu, i com deia l'alcalde, doncs, seguirem treballant a mesura doncs, que tinguem aquests passos ja consolidats, doncs, anar-vos informant en els propers mesos. No? Bé, no parlaré de diners perquè també hem de acabar de definir exactament tot el projecte, però sí que vull tornar a insistir en que tant Consejo com Diputació com nosaltres estem totalment alineats i sabem quina part finançarem del projecte, però volem també anar de la mà de l'Ajuntament, anar fent les passes bé. Llavors, anunciar una quantitat exacta ara jo crec que és una tonteria. El que volem ara mateix és donar visibilitat a aquesta part institucional i que la gent no pensi que això tampoc és fàcil, perquè 4 administracions al final ja sabem tots com funciona, quan a més hi ha el govern de l'Estat, el govern de la Generalitat, un ajuntament, diputació, però tothom estem molt alineats i jo crec que això era el més important per nosaltres. Conforme es volen endure passes, també hem garantit una part a l'Ajuntament i també hem garantit el suport i l'acompanyament a aquesta part d'ICF. És a dir, que crec que ara mateix és el que toca és aquest i conforme aquest pas i conforme es vagi avançant ja s'aniran quadrant més les xifres, però en definitiva estem molt contents que això sigui així i agraïts una vegada més a que tothom hi vulgui sumar. No? Jo et diria, la part que jo controlo és que el govern de la Generalitat tindrà una participació important, no? Pràcticament igualitària a les altres administracions, però segurament nosaltres, si hi ha pressupostos, que esperem que sí, aquí podrem donar fins i tot un copet més. No? Aquesta és la idea inicial, si finalment s'acaben els pressupostos, però les 3 administracions, més enllà de l'Ajuntament, estem molt alineades en que siguin parts iguals. Nosaltres el que sí que estem predisposats és que si hi ha pressupostos del govern de la Generalitat, des del departament de la part que toca al govern de la Generalitat, fer fins i tot un esforç més. No? Jo he sentit molt fluixa la pregunta i has dit una xifra que no he acabat d'entendre. Que es havia publicat? Sí, però és a dir, estem parlant d'un projecte nou. És veritat que havíem parlat entre 18 i 20 milions quan havíem de rehabilitar i ampliar l'equipament actual, però també hem dit que un equipament nou estarem cap als 30. Per tant, la dimensió és una altra, el nivell d'obra és un altre i, per tant, els costos són uns altres. Jo crec que el que avui ens està dient el conseller i en el que hem parlat, i més enllà de les xifres, és la garantia, aquesta aliança és la garantia que ho podem dur a terme. Perquè sols, repeteixo, l'Ajuntament no ho podrem dur a terme. I per tant, en col·laboració amb 4 institucions, l'Ajuntament s'hi veu amb cor, no només s'hi veu un cor, sinó que ho farem possible. I, per tant, fer un salt d'una reforma de 20 milions a un pavelló nou que pot arribar als 30, i això és el que estem valorant en aquests moments, però són molts diners. Són molts diners per a una ciutat que té els recursos que té, però que també tenim en compte que hi tenim clar tots plegats que és un equipament de país, és un equipament al servei del país. I, per tant, d'això, d'aquí surt aquesta aliança que jo agraeixo moltíssim. Et faré un símil. Aquelles persones que els agrada viatjar comencen el viatge el dia que el comencen a preparar i poden estar un any preparant-lo. De fet, comencen al setembre a preparar el viatge que faran a l'estiu següent, no? I mentre el preparen estan fent el viatge. El viatge és el més curt de tot, però quan realment gaudim és del procés. I jo crec que és important viure el procés. I el procés va començar fa temps. I hem hagut de fer un viratge perquè bé, al final vèiem que no era la millor solució de totes, però tenim una feina feta. I aquesta feina ens serveix per accelerar ara la velocitat. I, per tant, hem de fer tots uns procediments que els hem anat explicant i hem de trobar una parcel·la de 7.000 metres quadrats no era fàcil, 7 o 8.000 metres quadrats no era fàcil, l'hem trobat, però necessitem fer una modificació de planejament. Per tant, ens en volem anar de vacances d'estiu havent fet una modificació del planejament. I ens en volem anar de vacances d'estiu tenint molt a punt la licitació del concurs.
I, per tant, al setembre ens agradaria que tinguéssim la licitació aprovada. Hi ha molta feina per fer, per poder arribar aquí, però estem treballant perquè això sigui possible. I que, per tant, dins d'aquest any puguem tenir les obres adjudicades. Som l'administració i l'administració no pot dir tu faràs aquesta obra. L'administració ha de fer concursos públics, però la feina que hem estat fent els últims 2 anys, 3 anys amb Barcelona Balanzó, amb el club, ens ha permès avançar molt, saber què volem. I, per tant, no serà una reforma, serà un nou pavelló, però ja sabem que necessitàvem tot un seguit de serveis, d'espais, com s'havien d'organitzar entre ells, com havien de funcionar, i això ens dona moltes pistes per abordar d'una forma més ràpida el nou projecte. Però a ningú se li pot escapar que estem parlant d'un projecte que com a mínim seran 12.000 metres quadrats de superfície i probablement 30 milions d'euros. Per tant, estem parlant d'un projecte de molta envergadura i que necessita el seu temps de redacció i que necessita el seu temps d'execució de l'obra i que els terminis els podrem afinar a mesura que avancem en el camí perquè tindrem més concrecions. Però l'important és que ja hi estem treballant, que hi estem treballant tan ràpidament com sigui possible perquè aquest pavelló sigui una realitat com més aviat millor. El conseller, que és de Tarragona i tenen un equipament magnífic, sap perfectament que el pavelló del Mediterrani, com en dieu, el pavelló de Catalunya, Palau Catalunya, hi fan tot el que poden, perquè quan tens un equipament d'aquestes dimensions et permet fer molts tipus d'actes de bàsquet, però d'altres esports i actes culturals i actes socials, importantíssim, no? Al final tens un recinte on hi cabran entre 5 i 6.000 persones, no? Per tant, això et permet fer tot tipus de cosa. Però repeteixo, que Manresa pugui tenir un pavelló i un espai, un equipament d'aquestes característiques es justifica perquè tenim un equip de bàsquet que és el nostre ambaixador al món, que fa més de 53 temporades que està a la màxima competició. I això és insòlit en una ciutat com la nostra, que és petita, que no és capital de província, no? Etcètera. Ho hem dit moltes vegades. El bàsquet a Manresa està a l'elit durant 52 temporades, ara 53, és fruit d'un gran esforç, d'una tradició, d'una voluntat, d'una perseverança molt gran i d'una il·lusió de ciutat per tenir un club i acompanyar un club als majors èxits que ens hem pogut imaginar, no? Com són aconseguir una Lliga ACB en un moment en què només ho havien fet 3 clubs a la Lliga, no? De ciutats molt grans, o, per exemple, guanyar una Copa del Rei, o ser vistos, no? Manresa ens veuen a tota Europa al llarg de tota la temporada perquè juguem competicions europees bona part dels anys que també hem participat a l'ACB, no? Per tant, home, el bàsquet ens aporta i molt i ens aporta una imatge de Manresa molt positiva, que és la que ens agrada, i som un referent de l'esport del país, indubtablement. Si em permets, quan jo parlava de territori, no? De la importància d'una instal·lació com aquesta a la Catalunya Central, és precisament que per això és l'aposta també de tantes administracions, perquè si no qualsevol altre lloc de Catalunya em diran automàticament quan surti d'aquí per què no fas un pavelló aquí o per què no ajudes a un altre lloc. És una qüestió també en què l'esport, no? Evidentment vehiculat aquí per un motor que és clar, que és el bàsquet, que és el Baxi Manresa, però és una instal·lació que ha de ser polivalent per tot el territori i que ha de servir per més coses compatibles perfectíssimament amb l'activitat, com passa ja a la majoria d'instal·lacions modernes avui en dia. Tenim l'exemple del Roig Arena, per exemple, no? Hi ha una compatibilitat amb actes de congressos, de concerts, d'activitat de tot tipus. Llavors aquesta ha de ser la idea perquè totes les administracions s'hi sumin i per això hem vist aquesta necessitat amb aquesta part del territori també, i més enllà del que és un projecte esportiu com a tal, que és molt important, o diversos projectes esportius, també hi ha una part, un component de territori i un component social, que és una cosa que nosaltres busquem molt. Només un matís, Si he dit que abans d'acabar l'any tindrem adjudicades les obres, és un error i l'esborreu.
abans d'acabar l'any tindrem adjudicat el projecte, perquè si diem que treballarem per licitar el projecte al setembre, el que no tindrem és adjudicades les obres al desembre, les tindrem adjudicat el projecte al setembre. Per tant, si he dit obres, ho esborreu, és un lapsus, evidentment és el projecte. És difícil determinar-ho. És difícil determinar-ho perquè també anirà en funció de com l'equip d'arquitectes guanyador programi i determini el sistema constructiu. És a dir, si és un sistema constructiu prefabricat, que és molt probable que pugui ser prefabricat, no? Perquè un pavelló al final són unes grades i una coberta, doncs segurament serà molt més ràpid de construir. No? I vetllarem perquè, evidentment, la solució constructiva puntuï que sigui una solució ràpida de construir, no? Per exemple. Però això ho veurem a mesura. Per exemple, si ara ens demanes, doncs, nosaltres teníem uns diners reservats per fer el projecte de reforma i ampliació. Uns diners que, evidentment, no hem gastat perquè no hem finalitzat el projecte, ens hem quedat amb el bàsic i hem liquidat els 121.000 euros, em sembla que eren, us ho direm exactament, que hem liquidat a Barcelona Balanzó. Per tant, la resta seran ja recursos que podrem posar a disposició del nou projecte, però el nou projecte tindrà un cost que tampoc no serà el mateix del projecte de reforma i ampliació. I això és el que estem valorant i és el que haurem de tenir clar a l'hora que licitem la redacció del nou projecte. Per tant, pas a pas. Ho dic perquè si no es generen unes expectatives que després hi ha molta feina entremig i som administració pública i hem de ser transparents i hem de deixar terminis d'exposició pública, etc. I tot es va fent feixuc. No? I, per tant, a mesura que tinguem més informació, que tinguem més aprofundit l'estudi, podrem concretar més les dates. El que us heu de quedar és que treballem perquè abans d'acabar aquest any 2026 tinguem adjudicat el projecte i iniciada la modificació del POU. Com he dit, imprescindible, perquè hi ha un vial que l'hem de treure d'allà on el planejament preveia que hi fos. Amb el tema del nou pavelló, que també no se li escapa a ningú, és que ens quedarà un vell nou congost, el qual doncs, parcialment, i també ho dèiem aquí a la declaració institucional, parcialment pot solventar els problemes que tenim de manca d'espais per a altres entitats esportives a l'hora de fer utilització de pistes. Per tant, doncs guanyarem molt tenim dos pavellons a la zona del Congost que donaran aquest servei i especialment el vell nou Congost que podrà servir com un PAP 2, adequaran les grades, faran les millores que pertoquin per poder fer aquest servei de pavelló de segona oportunitat, per dir-ho d'alguna manera, d'una segona vida que ens solucionarà parcialment les mancances d'espai que ja patim al Congost i parcialment al conjunt de la ciutat. Per tant, i això ho lligo amb l'esment que ha fet el conseller que divendres passat, com recordeu, vam presentar el pla de xoc, conjuntament un pla de millores d'equipaments esportius de l'Ajuntament i amb l'aportació de la Generalitat, que va en aquesta línia. Era una inversió històrica que en 15 anys no s'havia pogut fer i que gràcies a aquesta col·laboració també institucional a partir d'un període fins al 2029, que és la durada també del pla de xoc de la Generalitat, podem fer aquestes inversions de manteniment i millora molt centrades al Congost, però també centrades a les pistes poliesportives de barris. Per tant, això, més el pavelló del vell Congost que ens quedarà, jo crec que parcialment podrà donar solucions a aquesta demanda, que com apuntava l'alcalde, som ciutat de bàsquet, però també, sobretot, també som ciutat poliesportiva en molts altres esports. I aleshores això ens pot encaixar més. Jo aprofito perquè aquest vell Congost, ahir ho va anunciar la Federació de Bàsquet, nou Congost, quan sigui el vell, però ara encara és el nou Congost. El proper 28 de juny, a les 12 del migdia, hi haurà un partit de seleccions a Catalunya contra Gran Bretanya i que, de nou, l'Ajuntament de Manresa, i en aquest cas també en col·laboració de la Generalitat, de la Conselleria, hem demanat que es fes aquí a Manresa i amb la Federació hem lligat aquest acord que es farà el 28 de juny a les 12 i, per tant, us esperem també en Gran Bretanya, que tècnicament no sé si és un equip així All-Star, però té un jugador NBA, m'han dit. Has obert un debat? No, l'has obert tu. Els pavellons tenen el nom que tenen i el nou Congost serà el nou Congost sempre. En tot cas, segurament haurem de buscar
un nom pel nou pavelló. Sí, perquè hi ha masses nou Congost, hi ha el vell Congost, per tant, sí, hauran de buscar. Molt bé, ho deixem aquí. Doncs gràcies, conseller.